Arribes tard, com sempre. Antes que em digués per què era tan urgent que ens veurem esta vesprà, deixa'm que et conti el somni que m'ha passat, que és que no me'l puc llevar del cap. Que és un d'aixòs que continua la nit al 4? Sí, podria dir que és un d'aixòs que continua. Tia, és que no sé ni com vaig arribar a nit a casa. Si van portar jo el Jonathan en el seu cotxe. Sí? És que no me'n recorde. M'ha tant la sensació com que havia quedat en ell per anar-me'n de gira. Per què t'havies quedat en ell? Pues no ho sé, no me'n recorde. El que sé és que m'ha alçat i m'ha posat a dutxar-me i quan estava vestint-me, de sobte em trobo a la meva maleta feta. I és que des d'aquest moment no pare de pensar en el somni i de recordar-lo com si haguera passat de veritat. Però què recordes? Pues recorde haver pujat al cotxe del Jonathan, contenta, il·lusionada, com si estiguera enxonada. I de sobte m'agarra un agobio i li dic que pare el cotxe. I jo baixo del cotxe i començo a caminar cap a casa. I el trajecte que pareixia curt se me fa etern, i caminant, i cada volta més agobiar, fins que em desperte. I em desperte nerviosa i en una tristesa infinita.
és allò tan urgent que tenies que contar-me? Res. Va, conta-me'l. Saps què passa si tires un cigarro i es queda plantat? No. És que vol dir que plourà. I a més, si es queda plantat et conté el que m'ha passat a mi.